Hola, benvinguts i benvingudes a La Ciutat de Fons, un programa amb el qual el Canal Terrassa Vallès vol atensar-se a l'actualitat de la ciutat a través del prisma dels seus regidors i regidores. Aquesta temporada del grup municipal de Convergència i Unió només ens faltava per entrevistar la senyora Montse Plaià, de manera que estem molt contents de tenir-la avui entre nosaltres. Senyora Plaià, gràcies Hola, per acceptar tarda. la nostra invitació. Gràcies. Si els sembla, anem a conèixer una mica més de prop el perfil de la nostra convidada. La Montse Playà i Camps va fer-se militant d'Unió Democràtica de Catalunya l'any 1997 de la mà de Maria Elvira Climent i d'Ignasi Puig, els que coneixia des de feia anys. Amb ells compartia els ideals de l'humanisme cristià i una intensa vocació de servei públic. Va estudiar per agent de la propietat immobiliària i és llicenciada en dret, amb l'especialitat de dret civil, registral i urbanístic. Es declara una enamorada del dret, una disciplina que va conèixer des de ben jove, atès que als 14 anys ja va entrar a treballar al bufet d'Homènec i Argemí. Aquesta sòlida formació jurídica li ha resultat de gran utilitat a l'hora de desenvolupar les seves tasques com a regidora. Dins del grup municipal de Convergència i Unió s'ocupa preferentment de les àrees d'habitatge, solidaritat i gent gran. A la feina reconeix que és molt autoexigent i que això sovint la porta a ser també molt estricta amb els seus companys. I potser per deformació professional tendeix a ser una mica negativa a tenir sempre present quina és la pitjor de les opcions que poden esdevenir-se. Tanmateix, no es penedeix d'aquest tarannà prudent i realista. Entre les seves aficions destaca l'hoquei, ha jugat molts anys al Club Deportiu Terrassa i les caminades per la natura. Però des de no fa pas massa, la seva passió principal és el tenir cura de les oliveres a la casa que la família té a Mura, una masia que ha passat de pares a fills des de l'any 1680. Quan disposa d'uns quants dies per abadir-se de tot, el seu indret predilecte és la Cerdanya. Gaudeix d'allò més admirant els paisatges de Llés i els llacs de Meranges. Senyora Pleià, comencem, si li sembla, per l'actualitat més recent. El rei ha abdicat en favor del seu fill, que serà el rei Felip VI. Què en pensa de, de tot plegat? Bé, bueno, no ho sé, jo primer m'he quedat sorpresa no? I, i perplexa, no? tot i que bueno, el paper ja no jutjaré els motius de perquè el rei hi hagi fet aquest pas que potser s'esperava feia molt temps però no es produïa, no?, degut doncs a, a, a aquest cert, no sé, paper de la monarquia espanyola últimament, no?, un paper molt tancat, un paper que no ha intervingut gaire, més aviat ha sigut neutral amb el paper de la sobirania del poble català, que no ha sigut gens neutral, per cert, i a veure, el paper del rei doncs no ho sé, ha tingut un paper important durant els seus 39 anys de, de reinat al començament amb no? quan doncs, va portar amb l'etapa de transició a la democràcia doncs, a, a l'estat espanyol però penso que per mi el paper del rei doncs, no, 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 no el puc jutjar no, no sé quin sí que ha tingut un paper rellevant no? i que ha parlat els moments que, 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 que ha fet falta doncs, amb els partits que governen l'estat espanyol, però mai s'ha oposat o s'ha posat amb el, amb el paper de Catalunya. No? Mm. Mai ha pres un paper rellevant en quant doncs, a, el paper que hauria de, de, de posar el rei. Què n'espera del nou rei, de Felip VI? Creu que bueno, pot jo... reconduir les coses, que pot haver un canvi de Seria bo que reconduir les coses, no? i que portés una modernitat a la monarquia espanyola, no? I que conservi doncs les institucions i que sobretot doncs salvaguardi els drets de democràcia que té l'Estat espanyol, no? i que, bueno, que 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 parli doncs a amb totes les institucions que hi ha al govern espanyol i que tingui un paper doncs, de no sé, de positiu en quant a que nosaltres puguem assolir doncs, aquest objectiu que tenim últimament aquí a Catalunya. No? Mm. Parlem una mica de les eleccions europees, que són força recents, i li demanaria que em valorés una mica les sensacions que hi ha en aquests moments a Convergència i Unió, després de conèixer els, els resultats. Bé. Estan satisfets, moderadament satisfets, no estan contents, quina és la sensació predominant en aquest sentit? Bé, i em sembla que, que estan contents, contents, no, no ho estem del tot, però estem satisfets, no? perquè Convergència i Unió eh, no han guanyat les eleccions, que ha sigut Esquerra Republicana, com tots, hem pogut saber, però tampoc hem perdut eh, vots. Hem guanyat 100.000 vots en tot Catalunya i per tant estem ben situats no? i eh, continuem doncs, amb, amb, amb el procés sobiranista que ha endegat el nostre president no? i que ha endegat el poble català. A part doncs, de que aquestes eleccions europees han suposat una baixa participació en el reste d'Espanya, aquí a Catalunya, tot i que hi ha hagut també un 47,7% en tema de participació i a Terrassa un 47,10%, penso que és important el paper que han tingut també tots els partits, Convergència i Unió, entre ells, no? Tots els partits que són soberanistes i tots els partits que, que torno a repetir i no em vull fer Mm. repetitiva, no? En tots els partits que hem tingut, doncs, davant del Parlament català, doncs, han posat una data i la pregunta, no? Que han assolit un 55% de, de, de vots, no? Penso que és rellevant i important, i per Convergència i Unió, doncs, també és rellevant de que, de que hagi tingut aquest paper dintre d'aquestes doncs, eleccions. Aquests comissis, com vostè molt bé deia, els va guanyar Esquerra Republicana per primera vegada des de l'època de la Segona República. Sí, 36. Convergència i Unió va quedar segona. Això pot haver debilitat el lideratge del president Artur Mas, com s'assegura des d'alguns cercles de, de la capital de l'Estat, o no necessàriament? Jo penso que no, que, no, que, no, que, que, que té un lideratge fort, i ho ha dit i ho va dir-ho el dia, el dia que, de les eleccions, no? després de saber els resultats. Penso que el lideratge del president Mas és necessari perquè doncs, el lideratge d'en Junqueras, que, que tot i guanyar les eleccions, no, no acaben de fer el pas de, de posar-se al govern de Catalunya, tal com deia el president Mas, no? estem rebent totes les bufetades, però seguim endavant. No? I la gent tampoc ens ha castigat de quina manera han guanyat vots perquè hi ha hagut potser més, més, més gent a votar, no? Però no, mm. les no, no percep... Dedueixo que vostè preferiria que Esquerra Republicana entrés al govern, doncs? Jo penso que sí. que sí, que, Esquerra Republicana sabem el que fa, però com a gestors també han de demostrar doncs, que en saben, no? Tenim una mala premsa no? de, mm. de l'últim govern en què van participar, no? Però penso que ara han fet un canvi i hauríem de participar del govern. Hi ha una teoria que potser caldria revisar, que és la teoria dels vasos comunicants entre Convergència Unió i Esquerra Republicana. Uh, te, aquesta teoria vindria a dir que normalment en funció del context polític més general uh, doncs hi hauria un percentatge important de, de votants que estarien fluctuant entre amb en dues formacions però sembla que aquesta vegada el gran creixement que ha experimentat Esquerra Republicana no ha estat en detriment de Convergència sinó de, del PSC S'ha sí, sí. sorprès vostè d'aquest fenomen o ja des de Convergència i es preveia que les coses podrien anar per aquí? Bueno, jo penso que no es preveia del tot que les coses podien anar cap aquí no? no? A veure, el sarpasso que deien que es provenia de, de la premsa, no que deien, s'ha produït, no? Perquè, doncs, sembla doncs, que molta gent eh, que estava, doncs, desencissada del PCC, doncs, ha votat Esquerra, no? Perquè, doncs, és un partit que representa, doncs, el partit... El, el que, no ho sé, com, com, el que li expliqui, no? El, el, el centre esquerre sí, el centre esquerra català, no? Tal com ells són d'esquerra, no? Nosaltres ens creuen que som més de centre dretes, no? Però bueno, jo penso que és bo que hi hagi doncs aquests dos aquests dos grans partits a, a, a Catalunya, no? Un un bloc, com diu ha dit vostè, o de centre dreta, no? I un bloc de centre esquerres, no? Nosaltres ells aporten tal com deia el Duran fa uns dies, no? ells aporten el només independentistes i nosaltres aportem independentistes i no independentistes, i és veritat, no? Mm. perquè no tothom a dintre a Convergència i Unió és independentista. A Terrassa, les... em sembla que volia acabar la seva no, reflexió. No, no, que, no? que, que bueno, que és un, un... que, que... A veure, que, que és bo no? que hi hagi doncs, aquests dos parers a dintre del, del mm -hmm. partit, no? A Terrassa els resultats de Convergència i Unió no han estat pas dolents, més aviat no. al revés. No. Això els fa ser especialment optimistes de cara a les eleccions municipals que s'han de prohibir d'aquí un any? Sí. O es tracta de dinàmiques molt diferents i per tant no, no, no es poden veure, fer extrapolacions? No, a mi em sembla recordar que, hem, que tampoc han perdut vots, no? Tot i que hem quedat tercera força aquí a, a Terrassa, hem quedat quasi ben empatats tècnicament amb el partit del PSC, hem guanyat 2.000 vots, i hem continuat guanyant amb el centre, per exemple, no el districte 1, que és a on nosaltres també... Hem, un tradicional a, un feu tradicional no? de la federació. un feu tradicional de la federació. De cara a, a, a unes possibles eleccions municipals, jo penso que no tenim per què extraspolar els resultats d'unes eleccions europees amb unes municipals són molt diferents. No? Uh -huh. Són molt diferents. Podem dir doncs, que el resultat a les eleccions municipals doncs dependrà dels candidats que tinguem, no? Uh -huh. Del programa que portem i de la propera, de la proximitat que tinguem amb el amb els ciutadans i ciutadanes de Terrassa, no? Uh -huh. Però jo penso que estem ben posicionats i a veure si després de 37 anys doncs podem assolir el, el govern de, de Terrassa, no? de la ciutat de Terrassa. Abordem, doncs, si li sembla, qüestions relatives a la nostra ciutat. Eh, vostè, dins del grup municipal de Comerciència i Unió, porta amb especial interès els temes relacionats amb, amb l'habitatge. Eh, la seva federació sempre s'ha estat molt crítica respecte de la gestió que s'ha fet de Terrassa Habitatge, de Samuatesa, sí. de la condonació de deutes que se'ls han fet, d'aquests refinançaments. Mm. Com hauria de ser, doncs, la gestió de Somotesa? Perquè des de l'equip de govern ens diuen que aquestes condonacions que estem fent, aquests refinançaments, són per assegurar que es puguin fer polítiques públiques d'habitatge. Sí, però a veure, una política pública d'habitatge a aquest preu no és viable. I com no és viable a Somotesa? Nosaltres, al seu moment, vam ser molt soriosos i molt rigorosos quan vam veure el resultat d'una auditoria que que posava en evidència doncs, la viabilitat de, de Somoatesa no? en quant a continuar prestant aquests serveis d'habitatge social a, a la ciutat de Terrassa. No? A partir d'aquí nosaltres vam provocar, si no recordo malament, aquell ple extraordinari on vam fer moltes proposicions perquè pogués tirar endavant la, la societat municipal d'habitatge. No? Sempre hem dit o sempre hem criticat que no es poden fer Uh, polítiques d'habitatge social, eh, uh, condonant 16 milions d'euros a, a, a la amb aquesta societat municipal, que són diners de la ciutadania, no? o hipotecant les arques municipals, perquè ara l'Ajuntament de Terrassa és el garant precisament de, de, de Somo Atesa. No? A més a més, no s'ha actuat bé quan nosaltres, amb aquell ple extraordinari, eh, uh, vam donar-los una sèrie de solucions, tals com, no sé, a veure, um, que, parlés, que parlessin amb els bancs per tal de refinanciar el deute que tenien, que en aquest moment és de 83 milions d'euros, que s'han refinanciat amb un aplaçament a tres anys, només 30, 30 i escaig milions d'euros, vull dir, això no és un gran negoci, no? Tampoc és un gran negoci apostar per fer política d'habitatge social, i vanagloriar-nos de que estem fent expedients als bancs, no? Quan quan fer aquests expedients als bancs, que n'han fet 700 o una quantitat així, que s'hagin pogut tot a terme, em sembla que en són 3, i que està costant a la ciutadania també 600.000 euros. A part de que també s'ha parlat amb els bancs de que posessin habitatge buit que ells tenen mm -hmm. com, a, com a habitatge social, i no estem aconseguint cap resultat. I tot i així, la gestió de Somo nosaltres no ens posem en quant a la gerència, sabem que a darrere de Somo doncs hi, hi ha uns a veure, unes, unes recomanacions o, o hi ha una direcció política, no? Però no es poden fer polítiques d'habitatge social a aquest preu, perquè no surt a compte amb aquests 16 milions que... que, que que, que, que s han, han regalat, a... no? sí. que s han regalat, no? que s'han regalat, es podien fer més ajudes al lloguer a la gent. No? Vostè està en contra d'aquestes sancions que s'han imposat uh, de diverses uh, entitats financeres pel fet d'haver tingut pisos buits uh, injustificadament no, no, no. durant ja, més de dos anys no, o li sembla una bona línia d'actuació? No, no, és una línia bona d'actuació mm. i així ens ho està fent ara també la Generalitat i ho estan fent molts ajuntaments de, de, de Catalunya no? i d'Espanya, no? però penso que s'han de a veure, que aquests expedients s'ha de veure un resultat. No? El que s'ha de fer és dialogar amb les entitats financeres o amb els bancs i, i fer doncs, que posin aquests, aquests habitatges que tenen buit, no? que estan mm -hmm. causant problemes. No? Estan causant problemes perquè estan buits i quan hi ha gent que doncs, no poden complir la, la funció que té doncs, el dret el dret de tenir un sostre. No? Mm -hmm. Vostè dins del grup municipal també segueix amb especial atenció tots els temes relacionats amb la gent gran. Sí. Podríem dir que amb aquesta crisi profunda i persistent que estem patint, el col·lectiu de la gent gran és dels que més està passant-ho malament? Bé, bueno, jo, sí, bueno, jo pensava últimament que, a veure, tot i que és un col·lectiu que no sembla vulnerable, perquè la gent gran, doncs, tenen unes pensions, tenen... quasi bé tots tenen un habitatge un 70 i escaig per cent tenen un habitatge en propietat, almenys aquí a Terrassa, doncs pues sí, la crisi és un col·lectiu vulnerable, no? Vulnerable en quant a la crisi perquè, doncs, perquè aquesta gent últimament, bueno, la gent nostra, la gent gran de Terrassa, a l'igual que la gent gran de Catalunya o, del, o, del, o de l'estat espanyol, eh, què passa? Doncs pues, molts han, han avalat amb els seus fills, amb quant a préstams, amb quants a hipoteques, i avui en dia doncs, els seus sous, les seves pensions estan en perill, doncs, de, o les seves habitatges. No? També en quant a la crisi que, que estem suportant, amb l'encariment de la vida, hi ha molta gent doncs, que no pot aportar, no pot, a veure, no poden estalviar i a part que no poden estalviar, doncs n'hi ha molts que no poden ni anar a comprar aliments que són bàsics, eh? o deixen de, de comprar roba, o també hi ha un problema en quant als subministraments, de, tant sigui de l'elèctric o del gas, o del gas botà. No? Mm -hmm. També trobem el cas contrari, és a dir, a famílies que sorten tenen de les pensions dels avis, sí, clar. perquè els dos fills, per exemple, s'han pogut quedar a l'atur i els avis, diguem, poden aportar una mica de... Són avis que estan, a veure, estan que fent fan xarxa, una feina, no? no? Estan sí. fent una xarxa uh -huh. que correspondria doncs, a fer-la amb uns altres, no? Uh -huh. Estan, doncs, salvaguardant, doncs, econòmicament i donant a xupluca amb els seus fills i amb els seus nets, uh -huh. eh? Que sorten tenen de que de tenir-los amb ells, no? S'està donant el cas de que moltes famílies estan traient els avis de les residències, per exemple, no, perquè fins amb la pensió doncs, puguin passar al mes perquè mm. no tenen remés. Mm. Moltes residències tenen preus exorbitants i inaccessibles per a moltes famílies. Sí. I aquí per per fer front a aquest tipus de despeses, han concertat el que s'en diu una hipoteca inversa. Mm. És una bona fórmula, vostè que és jurista, per per fer front a aquestes situacions? A mi no m'ha agradat mai ni mai ho he recomanat. Ja tinc casos d'hipoteques inverses amb la que sí que et donen un import cada mes per cedir aquell, aquell habitatge el dia de demà, perquè una hipoteca inversa és això, no? Vull dir, hipotequen inversament l'habitatge i el dia que aquella persona falti, els seus hereus doncs, han de retornar l'habitatge, o sigui, o donen l'habitatge a la caixa o a l'entitat financera que ho ha fet, o paguen doncs el que la persona que ha fet la hipoteca doncs, ha gastat durant tot aquell termini. No? Això és, per mi no, no és bo. No és bo primer perquè sí que donen una pensió, però amb uns interessos molt desorbitats cada mes. No? I a part, doncs, que quan aquella persona falta, si la vivent d'aquella eh, és necessària per la resta de família, es posen en un dilema perquè llavors han de retornar doncs, tot el capital que que s'ha donat amb la persona que que mm. que la l'hipoteca, no? Per mi és un mal negoci. de Tot i que hi ha molts avis mm -hmm. que veure que ho fan, no? Perquè hi han pensions que no són no són unes pensions dignes i no poden arribar a final de mes, no? Però a veure, va passar un temps de de l'època de la bombolla immobiliària que sí que es feia però ara jo penso que no, que s'ha deixat de fer molt i que inclús les entitats financeres tampoc ho... No, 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 no ho potencien no, no gaire, potencien no, ho gaire no? no És especialment injusta la situació de moltes vídues d'aquest país? Jo penso que sí. Jo... Tenim un col·lectiu de dones vídues de que, a veure, que estan lluitant pels seus drets i l'exemple tenim aquí a Terrassa, no? Amb el col·lectiu de les dones vídues liderat per la Maria Elvira Climent, mm -hmm. amb la que jo em sento orgullosa de formar-hi part al seu moment, que van lluitar a través del Pacte de Toledo, que, que també, també està en més tan baix que diguem nosaltres, mm. van aconseguir doncs, que, que, que els apogessin doncs, el, el tant per cent que tindrien de rebre de pensió dels seus, dels seus marits, eh? però estan lluitant perquè els quedi doncs, la pensió completa. No? Hi ha moltes viudes que, a més a més, eh, que no han treballat, perquè s'han dedicat a la família al seu moment, per tant no han pogut cotitzar i són perceptores d'un sobi que quan es mora el marit doncs no el perden perquè no, no, no és complementari. No? És incomprensible és in... això, no? Sí, per tant, mm -hmm. què passa? Que no és el mateix doncs, suportar unes despeses que cada mes tens d'una casa amb un marit que cobra una pensió, que quan et quedes vídua, doncs tens, a, tens de les mateixes despeses amb el mateix, amb una pensió que doncs que no és ni molt menys la que tenies fins aquell moment. Mm -hmm. Ocupem-nos, si li sembla, d'alguns dels temes que es van debatre en el ple municipal de, de maig. Eh, sí. eh, tinc vostès tinc. van demanar que el consistori es comprometés a donar resposta d'una manera formal sí. a les uh, instàncies registrades pels ciutadans en un termini màxim de, de 15 dies. Sí. Tot això venia a propòsit d'un cas concret, que sí. no sé si, si és la punta de l'iceberg o era un cas concret, d'un ciutadà que va presentar una, una instància i aleshores sí. es va queixar perquè vostès no li van donar contestació, però és que vostès no en tenien coneixement. I això no. a vostès els va fer presentar aquesta sol·licitud, diguem, aquesta resolució de cara a que hi hagi un protocol en aquests casos. Sí, no? A veure, l'Ajuntament de Terrassa posa a l'abast de la ciutadania diversos canals de, de comunicació no? uh, amb els ciutadans, no? A través de la línia presencial, que vas a la placeta d'Idó i fas una instància, no? I, a més a més, doncs, també pots fer-ho a través de via telefònica pel 010 o o, o telemàtica, no? Uh, el que va passar aquí és que hi havia la comunicació amb l'Ajuntament de les instàncies o de les comunicacions que són directes amb els regidors o amb l'alcalde, doncs, a veure, eh, hi havia un dèficit greu perquè, en aquest cas, doncs, no arribaven amb alguns grups municipals, almenys a nosaltres, no? I era inadmissible, doncs, que instàncies registrades formalment doncs no tinguessin cap resposta per part de l'administració perquè doncs el ciutadà en concret doncs eh, tenia que insistir reiteradament que li donguéssim resposta, no? Llavors, al seu moment, nosaltres ja vam fer una proposta de resolució amb la que els ciutadans que s'adreçaven doncs, via instància es fes doncs, tot un protocol no? per contestar a través d'un registre d'entrada i sortida. Protocol que no es va portar a terme i ha passat doncs, el que ha passat, doncs, que aquest ciutadà s'ha queixat que una instància ha trigat com més de tres mesos a arribar a les nostres mans i nosaltres doncs, vam fer aquesta proposta de resolució demanant el compromís de l'Ajuntament de respondre en temps i en forma les instàncies aquestes enregistrades i a més a més que ho traslladessin a totes les societats municipals de l'Ajuntament. Mm -hmm. Vostès també van demanar al ple que s'estudi la pacificació del trànsit als carrers Masadei i Sant Antoni. Sí. De fet, van obtenir de l'equip de govern un compromís sí, sí. d'adoptar determinades mesures cautelars per tal de pacificar el trànsit, sobretot d'autobusos, que ja sabem que en aquests carrers tenen una freqüència sí. molt, molt continuada de pas. Sí. Estan satisfets amb aquesta solució o cal anar molt més enllà? Home, a veure, el, el l'Ajuntament s'ha compromès que en el termini no superior a tres mesos doncs es faci un estudi d'avaluació mediambiental en quant a, a aquests carrers, que són aquests carrers del centre, que són el carrer Masadei i el carrer Sant Antoni, en què, tot i que és una via de comunicació i de trànsit de persones, doncs és una via no gaire segura, perquè passen cinc de les 13 línies d'autobús que tenim aquí a la ciutat de Terrassa, no? A més, són carrers amb un sol sentit de circulació i significa doncs, que al dia passen dos-cents i pico autobusos, o sigui que cada quatre minuts passa un autobús. No? A part, aquests dos carrers són d'acord amb el POU, són carrers que són estrets i segons el pla, aquest pla haurien de ser preferiblement doncs, carrers més amples amb unes voreres també més amples. No? i tot i així doncs, també haurien d'estar considerat com un carrer de, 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 de passeig d'arbrat, no? cosa que no. Els veïns ens van venir a trobar, tot i que ja s'havien trobat amb l'Ajuntament ja fa un any i s'han de, de tornar a trobar, no? però s'han mobilitzat a mares, doncs, de que... De, de que volen tenir una altra qualitat de vida. De fet, només cal mirar les façanes d'aquests carrers i no, veure el to gris que jo, tenen. Jo he vist no? que allà al carrer Sant Joan, i és, uh -huh. a, a, part de doncs, que entre els fums i si transites pel carrer, a veure, quan passa un autobús et quedes bueno, fumat, no mm -hmm. que podem dir, no? Per tant, d'acord amb aquesta proposta de resolució, es farà doncs, aquest estudi d'avaluació, tal com he dit, d'impacte doncs, mediambiental concret i també amb un pla de reducció de sorolls. No? Mm -hmm. I a veure, doncs, nosaltres estarem amatents que aquest estudi es porti a terme, i hem demanat també que fins que no es faci o es realitzi aquest estudi, doncs, que es facin, a veure, per, uh, que es posi a 30, no? i que, a veure... Per pacificar-ho una mica, no? Per pacificar, no una una no mica, no? Més pacificar el carrer que no en sortia ara. Ara el nom. Molt bé, doncs, sí. senyora Montse Pleià, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació, no ens queda temps per més, ah, sí. però Molt ens bé, tornarem doncs. a veure en aquest programa, espero, a, veure, a la propera espero, temporada. Espero. Molt bé, doncs, Molt bé, gràcies. gràcies eh? I vostès també, moltíssimes gràcies per la seva atenció.